El projecte Guardian consisteix en l'elaboració de tot l'entorn gràfic d'un antirobatori de disc per moto amb avisador. Aquest producte necessita un missatge d'impacte, així que s'ha resolt amb un logotip seguint tots els seus valors i punts forts. A partir d'aquí s'han creat diverses aplicacions seguint els criteris d'ergonomia, practicitat i ecologia. Dins d'aquestes aplicacions trobem el packaging sostenible juntament amb el seu expositor. Altres aplicacions que també s'han creat són el tríptic, el flyer innovadors, el marxandatge, la web, la rotulació integral de furgonetes i altres aplicacions de medis de comunicació.